on sí que ja s'ha celebrat la rua de Carnestoltes a la ciutat d'Eivissa i han participat un total de 30 grups amb 1.439 persones inscrites, i més i manco. Una festa que culmina ara mateix amb una paella gegant al Parc de la Reina Sofia, on es troba, ja la veiem, la nostra companya Clàudia Roig. Clàudia, bon dia. Bon dia. Després del cansanci de la rua, del recorregut de la rua de Carnestoltes, res millor que un plat de paella per recuperar les forces. Una paella que s'ha cuinat amb 110 quilos d'arròs per 1.000 persones. Es pot comprar una ració per 2 euros i tot el que recapti va a la plataforma sociosanitària. La rua de Carnestoltes enguany ha estat molt reivindicativa amb el tema del medi ambient. Hem pogut veure carrosses dedicades al tema de la Posidònia, també dels incendis d'Austràlia, al canvi climàtic. Precisament un dels 17 premis anava a la cura del medi ambient. Milers de persones s'han apropat aquí a la ciutat d'Eivissa per gaudir d'aquesta rua de Carnestoltes i també del bon temps. Fem tot reciclat, quasi tot reciclat, de l'escola de Buscastell, que sempre tractem de fer-ho tot, de reciclatge, aprofitant el que tenim i el que hi ha, plàstics i de més. Ahir vam estar a Sant Josep, a la rua de Sant Josep, i avui hem decidit venir aquí. Vamos vestidos básicamente de los años 80, que es una de las mejores fases, creo, de todos los años de nuestras vidas. Y tots a una i hem aconseguit tot això.